Hola, ja estem ací en el 6è vídeo del nostre taller d'escriptura creativa. Ara anem a parlar sobre la creació de personatges, com crear personatges inoblidables, personatges que ens calen dins, personatges dels que ens enamorem, als que odiem. Que és el somni de tot escriptor, crear personatges que pareguen vius. Bé, per a començar, hem de saber que un personatge dins d'una obra sempre ha d'evolucionar. Un personatge per a que cale dins d'una persona, dins d'un lector, ha de començar sent d'una manera i quan acabe la història ha d'acabar sent d'una altra. Sí, això és el que es diu, aquest és un nou concepte que vull que tingueu també molt clar, que és l'arc de personatge. L'arc de personatge no és més que un arc que indica l'evolució d'un personatge. Normalment, per exemple, pensem, em remetix molt a Harry Potter, però com tots el coneguem i el tenim un poc en la ment, Harry Potter comença sent un xiquet molt tímid, així un poc pusil·lànime, no? Que ell no té confiança en si mateixa i poquet a poquet, conforme avança tota aquesta trama tan fantàstica de totes les novel·les de Harry Potter, quan arriba al final és un heroi, no? Ha superat moltes traves que el feien impossible avançar i les hem crescudes en ell. Per això li tenim tot aquest amor a aquest personatge, igual que els seus companys, que serien els personatges secundaris de la novel·la i que també han evolucionat. Les trames de cada personatge secundari, conforme parlàvem en el vídeo anterior, en la estructura, en els girs de trama i en els punts de tensió argumental, van intercalant-se a la trama principal de Harry. Sabem què li passa a Hermione, els moments màxims de tensió d'Hermione, en Ron i tal, van intercalant-se en la història principal i van enriquint la història i donant-li dinamisme, credibilitat, però sobretot li donen vida, li donen marxa, no fan que siga una història plana o que sols parle d'una persona en la qual no empatitzem. També intercalar personatges secundaris dels que puguen enamorar-se un cert tipus de lector diferent al que s'enamorarà del principal fa que puguem cobrir amb molt més ampli espectre de lectors. Per exemple, n'hi haurà moltes xiques que sí es senten més identificades amb Hermione que en el propi Harry. Per això també els puntets en els que ix Hermione fan que a la persona esta li agrade més esta lectura. A veure, com anem a crear personatges tan inoblidables i que evolucionen? Observant el nostre entorn, observant internet, Pinterest, pel·lícules, en fi, sèries. Podem arreplegar idees de la vida diària. I és que al final les nostres obres no són més que un mix que el nostre cervell fa dels nostres personatges preferits, dels que més han calat en el nostre interior. Fem ahir una coctelera i traguem el producte d'un personatge que siga un compendi de varios i això és el que fa que els nostres personatges siguin diferents als de la resta del món, perquè són un producte, al igual que les nostres trames, del nostre interior, de la manera en la que nosaltres ens coguem tot aquest exterior tan gran i tanta informació que tenim. Una història és un conjunt d'accions que mouen a un personatge o bé al revés. Pot ser un conjunt de personatges que mouen o un personatge que mou una acció. Això farà que escrivim novel·les o històries enfocades de maneres molt diferents. Si la nostra història va a tindre molt més pes en els personatges que en l'acció, va ser, per exemple, normalment les obres romàntiques tenen molt més pes en els personatges que en el que passa al voltant, aquestes obres han de tindre una creació psicològica del personatge màxima, al detall. Hem d'escriure unes fitxes de personatge que hem d'aconseguir que aquest personatge el coneguem fins al mínim detallet possible, que no hi hagi pregunta que algú ens poguera fer que no poguérem respondre. Hem de saber d'ell els defectes, les passions, les virtuts, la seva infància, si és que és adult, la maduresa, en fi, inclús hem de saber, seria ideal,
Si la nostra història acaba en un punt en el que aquesta persona té, diguem, 20 anys, hem d'inclús saber com continuarà. Tot això farà que el nostre personatge parega molt més real. Perquè si sols en quedem en la història de que era un xic molt guapo, moreno i fort, i que era molt bon esportista, aquesta persona no té calat, mentre que si hi ha aquest xic guapo esportista i diguem que sí, però resulta que ell tenia un trauma infantil perquè volia ser millor que el seu germà, que sempre havia sigut molt millor, per això era competitiu en l'esport, i damunt sí, era un xic molt guapo, però ell estava molt insegur de si mateixa. Veus? Ja, este personatge ja anem veient-lo d'una altra manera. Això és el que fa, aquests detallets que el fan humà, sobretot posar-li debilitats a una persona la fan molt més creïble, perquè aquesta màxima perfecció que solem posar en els personatges quan comencem a escriure no és creïble. Aquests personatges que pareixen ninots, que pareixen simplement fotografies que de repente es mouen, no són creïbles. Hem de fer personatges entranyables i personatges palpables. Una altra cosa molt important seria intentar en les nostres primeres obres no emborratxar el personal amb molt de personatge. Hem de procurar centrar la història amb una, dos, com a molt 3 persones i tractar de no desenvolupar amb més personatges, perquè ja en tenim prou. Això no vol dir que no apareguen secundaris, perquè clar, si uno vols mostrar que tracta mal a una persona quan entra a comprar-se un cafè a una cafeteria, evidentment si l'interlocutor d'aquest moment és la persona que li ven el cafè, doncs apareixerà aquesta persona, no? Però no sabrem més d'aquesta persona, potser simplement sabem que la tracta mal, que es queda trist i que s'enfada amb el tio cafre que li demana un cafè mal, però no sabem més allà, no sabem res més i no és necessari. Però sí, quants menys personatges millor. Mira, pensem per exemple en una novel·la que està últimament molt de moda, la de Llámame por tu nombre, que hi ha pel·lícula també feta. Ahí bàsicament els personatges principals són Oliver i Elio, que són els dos personatges principals. Per cert, aquesta història jo sé que té molt de mèrit, però és un poc difícil de tragar, També depèn del públic que llegisca, perquè la manera en la que parla este xiquet és un poquet massa resabiat per a mi, per a que te'l pugues creure per a l'edat que té. Però bé, això és una opinió personal que he gravat aquí. És una història molt xula, però és, no sé, un poquet densa, és un poquet farragosa, per a la fama que té. A veure, què més? Una volta un personatge hagi aparegut en la nostra ment, hem de tractar de viure amb ell. Això vol dir que intentarem, en allò que els dia al primer vídeo, de que un és escriptor 24 hores al dia, vol dir que només tens una història pegant-te voltes al cap. Si el teu personatge amaneix, reprenent per exemple a este esportista traumatitzat, guapo, però que ell no sap que és guapo, que el tenim en el cap, doncs bé, em portem molt el cap, no? Entonces vas passant durant el dia i veus a una persona que diu X pel carrer. Dius, ostres, com reaccionaria el meu personatge a esta cosa que acaba de passar? Què faria? Ara què faria? Com menjaria? Com aniria a dormir? Com vestiria? Com reaccionaria si arriba tard a algun lloc? En fi, totes aquestes coses, intentar transportar a aquest personatge fictici a la vida va fer que el nostre cap sàpiga com després plasmar-lo en el paper d'una manera molt més vívida. Per a finalitzar, volia dir-vos que la forma més ordenada de crear un personatge i la més útil va ser fer fitxes de personatge. Les fitxes de personatge jo les faig igualment en el Drive, conforme vos comentava, en els formularis. Però es poden fer de mil maneres. Com vos deia també, les fitxes que utilitzen en els guions de cine i de sèries. La història està en tindre en algun lloc les característiques bàsiques d'aquest personatge
redactades, perquè encara que parega una tonteria, és molt fàcil que tinguem incoherències. No recordem, per exemple, que hem dit que el personatge no portava ulleres i de sobte diguem i es lleva les ulleres, no sé, és un exemple molt tonto, però n'hi ha coses que se'ns obliden. O què havia dit jo? Tenia els ulls grisos o els tenia verds? Pues a lo millor de sobte en una part de la història havies dit que tenia un verd espectacular i resulta que tenia l'ull marró en una altra. I això, clar, quan uno està llegint diu, però això quina locura és. Dient això, em refereix, per exemple, que si l'hem posat que és un poquet tímid, de sobte no podrà actuar d'una manera com si fora, bueno, a no ser que estiga al servici de la nostra trama, no?, de que hagi evolucionat, però n'hi ha incoherències que tenim que tindre molt amarrades i plasmades en algun lloc per a poder reprendre-les quan es faça falta. I fins ací està el 6è vídeo del nostre taller. En el següent parlarem dels gèneres narratius. Anem a fer un xicotet resum del que seran els gèneres narratius per a que els coneguem i per a que no ens perdem. Moltes gràcies una volta més i ens vegem en el següent.